Doncs, bueno, amics, jo per contrastar avui aquesta secció tan lleugera de l'Anna, vinc amb una cosa també lleugereta, Avui parlarem d'un animal. Un animal que seria el que... Sí, no, és un altre animal, una altra classe. L'animal que ens vindria a tots al cap quan pensem en una imatge de tendresa, de preciositat, d'algú... Ai, quin carinyo! Direu, no, el tiranosaurus rex, no, parlo de gats, parlem de gats. Gats, mira, aquí tenim un gat. I concretament parlarem d'un fenomen d'internet, el fenomen dels gats a internet que va iniciar precisament aquest mateix gat. I aquesta frase que surt a dalt, que és puc demanar una hamburguesa amb formatge, I can have a cheeseburger, perquè els gats sempre han sigut uns animals molt macos, molt simpàtics i molt graciosos, és a dir, aquell animal que intenta ser molt digne, però que a la vegada li tires una bola de paper de plata i es torna beneit, és a dir, deixa de tenir tota la seva dignitat d'un segon cap a l'altre, i és per això que ens fan tanta gràcia, no? Jo crec. I clar, no podia ser alien aquesta gràcia al fenomen d'internet, i amb aquest gat que vam vist abans doncs va iniciar-se el fenomen dels lolcats, que seria el resultat de juntar lol, que és en anglès lots of laughs, és a dir, molts riures, i gat. Va sortir aquest del Can Has a Cheeseburger i a partir d'aquest fenomen es va sortir aquesta pàgina web que ara estem veient, on la gent envia fotos de gats i vídeos també, i els hi fica una frase graciosa. Li fiquen com si el gat estigués dient alguna cosa, i n'hi ha aquí infinites fotos de gats, és a dir, podeu començar a veure fotos de gats avui i podeu acabar d'aquí 3 anys tranquil·lament. I, fins i tot aquest llenguatge que fan servir per ficar les fotos, com les frases que diuen ells, s'ha creat com un derivat d'un llenguatge normal, com si fos la imitació d'una veu que tindria un gat, com una veu així gangosa, i, és tot un fenomen a internet. Jo en tinc un de normal, no d'aquests que fan aquestes coses. Però, això ha esdevingut un fenomen a tot internet i com a fenomen com a tal també ha generat els seus propis mites dintre d'aquesta mateixa pàgina web. I anem a parlar una mica d'un parell que trobo que són molt interessants i que us enriquiran culturalment d'una manera infinita, com són el Failing Cat, és a dir, el gat del sostre. Tot va sorgir a partir d'aquesta foto, que veiem un gat que treu el cap per un forat del sostre i diu que el gat del sostre està mirant com et masturbes. Aquesta foto es veu que va fer una gràcia terrible i va sorgir el que es diu un meme d'aquestes d'internet, que seria que la gent agafa aquesta foto i la comença a adaptar a les seves coses, és a dir, li canvia la frase, la fica en una altra situació, i així va anar fent-se la cosa gran fins que s'ha arribat a relacionar aquest gat, el gat del sostre, com a Déu. Quan parlen del Sailing Cat, parlen de la imatge de Déu. Aquí tenim aquesta imatge del quadre aquest del David, de Michelangelo, no, del Michelangelo, no és el David de Michelangelo, sinó que té un quadre, és aquell que hi ha allà dalt. Sí, és igual, és aquella imatge. Ara en veurem una altra que apareix aquí, el Sailing Cat, com a creador de l'univers, i fins i tot en veurem una altra d'uns gats que són adoradors. És el grup de joves estudiosos del gat del sostre. I, com aquestes fotos tenim infinites, també. Molta feina tenim per internet. Sí. O sigui, tenim que aquest gat és, diguéssim, el déu de l'univers dels gats. I com a tot déu té també la seva nèmesis, el seu contrari. I si el gat del sostre és el déu, doncs el gat del sòtano seria el dimoni. I aquí tenim, de les profunditats surt el gat del sòtano, que està representat per un gat negre. Hi ha moltes representacions. I també hi ha les seves conseqüents 10.000 milions de fotos. Aquí veiem aquells ulls foscos que ens miren des de baix del sòtan i que diu que els gats dolents van al sòtano i els bons van al sostre. És que la gent s'avorreix molt, no? Sí, mira, veus? Aquí diu que jo menjo ànimes, el gat del sòtano. I com a tot gat déu i gat dimoni, doncs hi ha aquell moment de la batalla final entre el bé i el mal, que estaria aquí representada pels dos. No sabem quan tindrà lloc aquest encontre, però esperem. Sí, és una cosa molt curiosa. A banda d'aquest del gat del cel i del gat de l'infern, tenim altres històries, com per exemple el gat monorail, que és aquest costum que tenen els gats de ficar-se a les baranes i tal. Doncs tenim el gat del monorail, després hi ha un altre gat que està estirat i li diuen el gat llarg, i també
tenia molt. Bueno, en fi, infinites històries. M'estic quedant a quadros. Sí. Però no només això, dius, bueno, vale, el gat aquest, els gats donen per fer una pàgina web de fricades de gats, però no és per l'únic que donen aquests gats. Fins i tot n'hi ha gent que diu que el mateix internet està fet de gats. Anem a escoltar una mica aquesta cançó. Aquesta cançó, sí, és d'un senyor que es diu Joel Page i, bueno, aquest senyor doncs, fa, diguéssim, animacions a partir de fotos de gatets i d'animals que canten i ballen i, bueno, ha arribat a fer aquesta cançó que es diu «L'internet està fet de gats» i aquest senyor té ja una llarga història en aquest tema dels animalons i anem ara a veure també una altra cançó que va fer que era una adaptació d'una cançó d'un grup que es diu Electric Six, que es diu Gaibar, però ell va agafar i la va fer amb gatets tocant la guitarra i tal, És fantàstic. Aquesta pàgina web la podeu visitar, no només parla de gats, també té vídeos com Jo sóc el manatí Meuca, i després n'hi ha un molt conegut també a internet que es diu We Like the Moon, que ens agrada la lluna, també molt divertit. És a dir, que podeu entrar a aquesta plana i veure tots aquests vídeos que també tenen gatets com a protagonistes. Dius, ai, que bonic. .cat, no? Oh, m'han fet aquest mateix acudit avui, Fantàstic. Patrocinat per Anna Fargas, que és la guionista que l'ha escrit. Sí, se'm va oblidat ara mateix, però sí. Doncs si ho penseu que hem tocat... Un altre acudit. Sí, tant, però... Aquest home està obsessioncat. Que gat xonda que és. A veure, que la diu més grossa. I si dius Mira, ara sobre la marxa, m'acabo d'inventar. Teniu tota la setmana per al Facebook, aquesta pàgina tan simpàtica que tenim, que ja està amb un bon nombre de fans. Podeu enviar frases d'aquest tipus. Catxonda, obsessioncat o... Em sembla fangàstic. Clar que sí? T'agrada la idea? Doncs durant tota la setmana envieu Aquest ha sigut molt forçat, frases tontes de gats. Mira, m'ho acabo d'inventar ara. Sí, està bé. A veure Això no és si un gat. funciona. Però bueno, si pensàveu que havien tocat el fons de la degradació gatuna, doncs no és així. Encara hi ha un altre senyor que també a internet, que es fa dir Thiriac, bueno, de fet em sembla que és el seu cognom, que té també alguna cosa de gats que crec que val la pena veure. Aquí tenim, això és un videoclip que ha fet, ell va fer l'animació i la música, em sembla, i després els dibuixos els va fer una altra persona, i en aquest cas parla de gats zombis. Sí, és molt graciós. Aquest senyor és il·lustrador. Treballa o no? Sí, aquest senyor viu d'això, és il·lustrador i fa videoclips, ha participat en videoclips, en anuncis de televisió. Estan dient miau, miau. Sí. Que bo. Bueno, és molt... És la versió gatuna de Thriller, Sí, de fet és fins i tot desagradable, Ara no es veu aquí res, però després apareixen allò... No, home, tampoc és per tant, que es veu així en plan carinyós, no? Són gats zombis que invadeixen la ciutat. M'encanta quan diuen miau. Miau, miau. En aquesta ciutat no hi ha cap restaurant xino, pel que veig. No, perquè si no, no hi estaria. Bueno, en fi, i aquí teniu aquest que es diu Miau, aquesta peça, i després en té un altre que també va agafar a partir de, a veure si ho podem veure, d'un miol, que no sé com es diria, del seu gat, d'aquest petit miol, doncs va arribar a degenerar el tema fins a això que estem veient ara. Impressionant, no? No m'ho acabo de creure. Boníssim. Bueno, doncs aquesta és l'obra del Thiriac. Us recomano que entreu a la seva web perquè a banda de coses amb gats té moltes altres coses i és molt divertit de veure. I bueno, això és una mica un recull així en plan friki que hem fet avui doncs, de cosetes de gats per internet. També teniu coses de gossos i segur que si us agraden les tortugues també n'hi ha, no? Però bueno, en fi, el gat és allò que fa més gràcia, dic jo, que en tinc un gat. I bueno, això és tot per avui, Molt bé. Doncs sense donar gaire crèdit al que hem vist, és a dir, estem tots com una mica... M'he perdut. Xocats, estem una mica xocats per les imatges d'avui. Ens acomiadem, és que no sé ni com acomiadar.